Això era un home i una dona, casats de feia molt d'anys, i no tenien gens de bonsa com ara, que era el dianxa per no dur-los mai cap infantó. I això que en tenien unes ganes rabioses, i solien dir: Bon Jesús, envieu-mos un d'infants, si convé. Veient que el bon Jesús no els escoltava, arribaren a dir acabant de tot sa paciència: Envieu-mos un, tant si convé com si no convé. Què me'n direu? Ell un dia passa sa comare per davant que aquells dos babaluets i els deixa un infantó ben garrit. El duen a batiar i li posaren per nom Joanet. Un dia que sa mare ho rentava, li afina s'esquena un escrit que deia: a edat de 19 anys, aquest infant pararà unes forques. Sa mare mostra a som aquell escrit i aquell dia s'acabà l'alegria en aquella casa. No s'aturaven de plorar quan se veien tots sols. Ara, davant la gent externa, no feien ros coneixedor per no deshonrar l'infant i no deshonrar-se a si mateixos. En tot això, aquell infant creixia més en un dia que els altres en un any i se feia cada dia més poderós. Com veia son pare i sa mare sempre plorant, com estaven tots sols, els demanava què era que tenien amb tant de plorar. Ells no li volien dir envia ninguna, i com més anava, més ploraven. Lot s'arribà cansat de tant de veure, tant de plors i d'escapdell, i de no poder aclarir el motiu de tal endiu menjat. I com hagué complits els 15 anys, agafa una espasa i l'apunta en el cor de son pare i sa mare i els diu: si no em deis ara mateix per què estan de plorar, aquí mateix vos mat, i així ens sortirem d'una vegada. Tant sa mare com son pare se veren tan estrets que no tingueren altre remei que cantar clar i li digueren: Fill meu, és per això i això. Com vares a senat, t'afinàrem un escrit a l'esquena que deia: en tenir de 9 anys pararà a unes forques. Lot, així mateix, romangué fred com sentir aquell rossinyol. Però al punt se revés de coratge i diu: no ploreu pus, per amor de Déu. Ja no heu fet prou de plant. 4 anys que me queden de vida les vull aprofitar per anar a córrer el món. Sobretot, jo me la vetjaré fer bonda i serà el que Déu voldrà, i no més. Son pare li dona 3 peres i li diu: en menjar l'estern, fem part en esquinirant tu. De cada una en faràs sempre 2 bocins, un més gros que l'altre. Tu fe prendre davant d'aquell qui t'acompanya. Si aquell pren el bocí més gros, tu no diguis res, però no vages pus amb ell, sense fer-li res coneixedor. Ara, si aquell pren el bocí més petit, no el deixis mai. En Joanet pren un cavall, l'encella, amb un bot s'hi posa damunt, besa ses mans de son pare i sa mare, fets un mar de llàgrimes, i ja has partit de d'allà. Caminaràs i cap en van te faràs, troba un cavaller que li diu: i cap on tiram? A córrer el món. I no digues que feim el mateix camí. Si vols que siguin companys, per part meva ho podem ser. I per part meva també. Segueixen tots dos de d'allà, caminaràs, fins que aquell cavaller arriba a dir: ai, quina set que tinc. Escoltau, jo duc una pera, i podríem provar de menjar l'hermós. Veiem si vos es passaríeu tanta de set. Ja em faríeu ben content. I ara mateix. Se treure d'aquelles 3 peres, la xapa fent un bocí més gros que l'altre, els ofereixen el cavaller i aquest pren el bocí més gros i el s'exhiba. En Joanet pren el bocí petit i recordant-se de lo que li havia dit son pare, digué dins ell mateix: no vull postar el company, vull seguir el consell de mon pare. Segueix de d'allà fins que aquell camí s'esbrancà en 2. I en Joanet diu al cavaller: i quin camí preniu d'aquests 2? Quin? És que el cavall prendrà. I jo faré el mateix. Però en saber tant que sense que el cavaller s'entemés, feu prendre el cavall pel camí que el cavall d'aquell cavaller deixava. Res. Això deu venir de Déu, que mos hàgiu de separar. Sobretot, endeu-siau i que Déu vos guarda perill com a mi mateix. Lo mateix vos dic. I cadascú prengué per son vent. Que me'n direu, ell en Joanet seguia endavant, caminaràs i cap enllà te faràs. Des cap d'un parell de dies, troba un altre cavaller i ja l'has comès. Alabat sia Déu.
Per sempre sigui elevat. I cap a on tiram, si es pot saber? Jo vaig a córrer el món. Jo faig dos del verd de lo mateix. I dos, si vols, que siguin companys, per part meu ho poden ser. Sí, per part meva també. I heu de creure i pensar que aquells dos cossos seguiren d'allà com a dos amics vells, conversa qui conversa, fins que se't suagí el cavaller diu: Ai, quina set que tenc. I quina set que m'has entrada. I com ho faria per fer-me passar la mà? Mirau, jo doc una pera i la mos podem menjar. I la set vos es passaria. Bon favor me faríeu? En Joanet se treu una de les dues peres que li quedaven. La xapa fent un bocí més gros que l'altre i els ofereixen al cavaller. I aquest pren el bocí més gros i els se passa d'una bocinada. En Joanet se'n passa l'altre i llavors sí que se'n recordà de la comanda de son pare i digué dins ell mateix: sí que hi aniré poc temps amb aquest estornell. Vull seguir el consell de mon pare i foris. Seguiren caminant d'allà fins que s'així se troben amb un entreforc en aquell camí. Escoltau, quin camí preniu vos? Quin? És que el cavall mateix prendrà? I doncs jo faré el mateix. Però en Joanet en sabé tant que, sense que el cavaller s'entemés, feu prendre el cavall pel camí que aquell cavaller havia deixat. Res, això deu venir de Déu, que mos hagin de separar. Sobretot, endeu-siau i que Déu vos guard de perill com a mi mateix. Lo mateix vos dic. I si no mos veiem damunt la terra, que mos vegem en el cel. Amén. Cadascú prengué per son vent. En Joanet seguim davant, caminaràs i cap enllà te faràs. I des cap d'un parell de dies troba un jaet que se n'anava d'allà. Alabat sia Déu. Per sempre sigui elevat. I cap a on tiram, si no és massa preguntar. I cercar-me la vida, cata qui cata, i tu cap on li pegues. Jo me'n vaig a córrer el món, i si voleu que anem plegats, hi podem anar. I dormir. Des cap d'hores d'anar tots dos de d'allà, ja hi arriba a dir: Creuràs que m'has entrada una sort rabiosa i no sé com la m'he d'espasar. Xerau, jo duc una pera i la mos podem menjar. Bon favor me faràs. Sobretot en Joanet se treu la pera que li quedava, la xapa fent un bocí més gros que l'altre, i ho ofereix en el jai, que tot d'una agafa el tros més petit i el s'exhiba. En Joanet se menja el bocí més gros, dient dins ell mateix, però sense que el jai s'entemés: amb vos aniré sempre, si Déu vol. Seguiren endavant, caminaràs i cap en van te faràs. Amb això arriben a una ciutat i el jai diu: Mira, jo aquí m'hauré d'aturar per aquest tarí, veiem si aplec qualque coseta. Ben pensat, i jo m'hi aturaré per xatar també mateix. Podem fer un carrer per hom? Home, val més que féssim una banda de carrer, però. Ben pensat, així sempre mos veurem. Se posen a un cap d'un carrer i ja foren partits capta qui capta, cada un a la seva banda. En Joanet s'atura en el portal d'una casa de respecte i comença el pare nostre que solen dir qui capten pels de la casa que els hi fa salmoina i pels antepassats de tal família. Surt l'amo d'aquella casa per fer salmoina i com se veu aquell jovenet davant, li vingui molt de nou i li diu: I on treu cap un jovenet com tu, com dret i ple de vida a fer de captador? És que vaig amb un jai molt bon home que se passa la vida captant. Bé, un jai que cati no té res de particular, però a tu no t'escau tal ofici. Tu el que has de fer és llogar-te. I on? Mira, si vols estar nosaltres, mos podem pegar de barrinar ara mateix. Massa bé parlau. Esperau una mica i jo aniré a demanar en aquell jai que vos he dit. Veiem què hi diu, que vos asseguro que és molt bon amo. En Joanet se n'hi va, li diu el que li proposa aquell amo i el jai diu: Troc que te convé que era mull. I m'hi dollaré. I perquè vegeu la meva bona voluntat, vos donaré la meitat de la soldada. Això envien alguna. La soldada ha de ser tota teva i foris. Vos dic que vos daré la meitat de la soldada i de tot el que guanyaré. I lo dit vagi per dit. Amb benarment de l'amo tornaré vos cercaré fins que vos hagi trobat. En Joanet se despedí d'aquell jai donant-li un abraç i una ferrada pel coll. Se'n va a ca l'amo, fan barrina i en Joanet queda a la casa. Era tan present, tan faner i tan trempat per totes les coses que se guanyà el cor de tots els d'aquella casa, que tots no sabien què fer-se per ell.
En aquella casa només hi havia 3 filles. L'amo conegué que agradaven en Joanet. N'hi ofereix una a triar. Tria la que li agradava més i se casen. Com tingueren 3 infants grandets, en Joanet diu a sa dona i el sogre. Seria cosa d'anar a veure mon pare i mon mare. La dona li digué que sí, i el sogre per lo mateix. El sogre li dona la soldada de tots els anys que havia estat llogat i la dot de sa filla, que pujava una bona tallada, perquè l'amo era molt ric. Posen tot el cabal dins un carro, en Joanet hi pugen la dona i els 3 al·lots, se despedeix de tota aquella família, i cap a Can Joanet són ses feines. Què me'n direu? Ell és cap d'hores de caminar. Els compareix aquell jai captador. I en Joanet diu: Sí que estic content que mos hagin comparegut. Així m'excusau d'haver-vos d'anar a cercar per complir-vos la paraula que vos vaig donar de que vos estotjaria la meitat de lo que guanyaria estar llogat. Lo que he guanyat heu dut dins aquest carro. La meitat de les coses, digueu on voleu que vos ho duia perquè no vos n'hàgiu d'anar carregat. Llavors, a la dona i els 3 al·lots. De la dona no podem fer partions. Ara dels al·lots sí que en podem fer. Me'n quedaré un, vos ne donaré un altre, i l'altre el volerem i xiurà en el que xiurà. Aquí el jaiet diu: Vaig la teva bona voluntat i me basta. T'agraeix tot el que m'ofereix, jo dono per rebut i vull que ho tinguis tu que t'ho has guanyat. Ara, per un gust, gira't darrere i te mostraré una cosa. En Joanet se gira darrere i un tros en fora, damunt una mica de serral, veu unes forques de penjar malfactors. En Joanet romangués gleat i recordant-se de lo que li havien dit son pare i sa mare, perdé ses colors i se posà a tremolar com una fulla de poll. I el jai va dir: En aquestes forques t'havien de penjar si no haguessis fet bonda. Dit això, aquell jaiet descomparegué i no el veren pus. En Joanet romangué ben segur que allò era un àngel o un sant que Déu li havia enviat. Què me'n direu? Ell, en Joanet, en sa dona i els infants i tot el seu cabal arriben a casa seva. Son pare i sa mare encara foren vius i romperen tots en plors d'alegria, cuidant de fer ull, donant milions de gràcies en el bon Jesús, a Maria Santíssima i a tots els àngels i sants i santes de la seva devoció. I visqueren en salut i alegria anys i més anys, i encara deuen ser vius, si no són morts. I al cel mos vegem tots plegats. Amén.